Cels ennuvolats per avui, temperatures màximes de 20 graus per la vesprada i mínimes de 12 graus. Per a demà, cels clars durant gran part del dia i les temperatures màximes patiran un lleuger ascens, ja que el mercuri se situarà en els 24 graus i les mínimes en els 11 graus. En quant al mapa provincial, núvols i clars en tot el territori, temperatures màximes de 25 graus a Alzira i mínimes de 5 graus a Ademús. Per a la resta de la setmana, núvols i clars i valors que oscilaran entre els 23 graus de màxima i els 11 de mínima. En quant al risc d'incendis, nivell baix en tota la província i sí i tot, cal extremar les precaucions i cridar al 112, que és el número del centre d'emergències de la Generalitat.